així com surten de la mà ja tenen un restaurant que les espera. Els restauradors no es volen quedar sense l'ingredient d'estar en el és un hecatombe com va passar l'any passat i hem estat un poc més previsors i tenim els vides ja bastant plens per poder aguantar un poc més fins al setembre, perquè si no, no hi arribarem al setembre. La demanda de calderetes i altres plats de llagosta s'ha disparat el darrer mes i supera ja les xifres prèvies a la pandèmia. En teoria hem d'anar més, perquè ara hi ha més gent i més nacional que és el que el consumeix. El que passa aquest temps no és massa bon guany. Ens fa molt de ventós, ens fa molt de canvis de temps i la llagosta això... Me sembla que no li agrada massa, saps què vull dir? Li agrada més un temps estable. I... Enguany varen començar la dada a l'abril amb moltes incerteses sobre com seria finalment la temporada turística. Però la demanda creixent ha animat la tasca i el mes de juliol s'han igualat les captures.